l'Antonio, que no és dona, és evident. És l'únic defecte que té. És l'únic defecte que té, però s'ha de dir, igual que he dit pel que fa a les dones, que aporta una mirada diferent, una mirada que ens enriqueix a tots. I també, la veritat és que a ell també tenim, jo crec, un altre punt de vista en molts aspectes. Doncs és candidat a les eleccions del Congrés, el número 10, per tant, si votem iniciativa, doncs també l'estem votant a ell. I llavors, per altre cantó, ara avui ens parlarà també d'una triple desigualtat. Ja veieu que és un home dels triples. Per un cantó de les desigualtats respecte a les dones, per altre cantó de les persones del moviment funcional i per altre cantó de les persones de suport o que tenen cura, diguem-ne, de les persones amb problemes. I li dono la paraula a ell i ja ens ho explicarà. Bé, la triple desigualtat de la que parlava la Carlota és la que podem trobar en l'àmbit de la cura, de la cura d'un mateix i també de la cura dels altres, perquè en aquest àmbit diguem que s'entrecreuen tres trajectòries vitals de grups humans que tradicionalment, de manera sistemàtica, hem estat exclosos del corrent social principal de participació en tots els àmbits de la comunitat. I diguem-ne que aquestes tres línies, que ara intentaré explicar una mica breument com s'acaben d'entrelligar en aquest àmbit, són d'una banda, com deia la Carlota, les persones que necessitem suports humans i tecnològics per dur a terme les tasques quotidianes, o sigui, les persones que tenim un cos que funciona de manera diferent a l'estàndard, i que per tant necessitem uns suports que no són habituals, perquè de fet necessitar dels altres tots en necessitem, vull dir que no hi ha ningú que sigui independent, que això és un mite que no se sustenta, precisament ser persona, ser humà és precisament viure en comunitat, i això vol dir necessitar dels altres i aportar als altres també, i tothom aquí rep dels altres i aporta als altres. El que passa és que segons com la manera que funciona el teu cos potser necessites un parell més de suports, de serveis o de productes que no són habituals. I dit així em sembla que no hauria de ser tan important com per estar un dia amb aquest temps que fa aquí parlant d'això, però l'efecte pervers que té això és que en realitat totes aquestes persones que necessitem aquests suports tradicionalment hem estat excloses de tots els àmbits socials, des de l'educació, el treball, el lleure, ja no diguem-ne, l'oci, etc. I hem estat exclosos, diguem-ne, partint d'una mirada que visualitzava aquestes diferències funcionals, aquests fets diferents de manera de funcionar diferent del cos, ho visualitzava, fa molt temps com una mena de càstig diví i això, però aquí no entrarem perquè fortunament ens queda una mica lluny, però després vam substituir el dimoni per la medicina, que aleshores es visualitzava aquesta manera diferent de funcionar del cos com un problema mèdic personal de cadascú, i que aleshores la societat t'ajudava fins on podia, amb les tècniques mèdiques disponibles, i allà no arribava la medicina, doncs aleshores s'establien una sèrie de suports graciables i, en fi, depenent sempre de la bona voluntat, de la solidaritat, però mai dels drets. Mai no s'havia tingut present i clar que tothom té dret a participar a la seva comunitat, a viure com viu tothom, malgrat que es necessiten un parell de suports més addicionals que no són habituals. Aleshores, aquesta visió mèdica d'aquesta realitat havia facilitat molt aquesta exclusió social brutal de totes les persones. I de fet, part de la trampa està en no voler veure que això no és una qüestió d'un grupet de persones a les que els hi passa no sé què, sinó que aquest fet de necessitar suport dels altres és una cosa inherent
a la condició humana que ens passa a tots. És a dir, quan naixem necessitem, òbviament, dels suports diaris dels altres per tot, no? Sí que és segur, tothom ha passat per aquesta etapa. Quan ens fem grans, si ens fem prou grans, si tot va bé, tornem a necessitar aquests suports dels altres. Diria que després, és a dir, al començament de la vida tothom necessita aquests suports de manera molt, molt evident. Tothom ha anat en una cadira de rodes, però no li dèiem cadira de rodes, li dèiem cotxet de nens. Tothom hi ha anat, no ens en recordem. I després, quan un es fa gran, torna a necessitar d'aquests suports també. Si tot va bé, si no els necessites que la cosa no ha anat bé i ha marxat abans d'hora. Però això és la manera natural en què funcionen les coses en diferents etapes vitals. Entre l'una i l'altra depèn de circumstàncies, que és poc habitual però també passa. En algun moment es pot necessitar d'aquest tipus de suports. Aleshores, en aquesta visió, diguem-ne, assistencialista, d'aquesta realitat en què es donaven uns suports, diguem-ne, a una sèrie de persones que tenien uns problemes personals. No es visualitzava mai, no s'acceptava que les persones fossin com som, cadascú com és, i no es reconeixia que això forma part, un aspecte més de la diversitat humana, i que per tant, en comptes d'aquest sistema assistencialista, graciable que sempre havíem tingut, havíem d'establir un sistema de drets universals, subjectius, etc., per tal que tothom es pogués desenvolupar la seva comunitat de manera lliure, no? I aportar també en aquesta comunitat. Això lliga amb el tema que ens ocupa avui, del tema de gènere, de les dones, perquè aquest sistema s'ha sustentat sempre sobre la base que les dones s'havien d'ocupar d'aquestes coses. No calia un sistema universal de drets o que tot això, les dones ja se n'ocupen d'això. I a més els hi agrada i se senten realitzades i tal. Aquest era el discurs, de vegades explícit i de vegades implícit, que hi havia i que feia possible el manteniment de tot aquest, diguem-ne, entramat de dependències, no? Perquè d'una banda fèiem dependents a les persones que necessitàvem aquests suports, perquè aleshores les nostres vides, diguem-ne, quedaven condicionades a la bona voluntat de la família. Ja sabeu que quan diem família, molt habitualment són les dones de la família, la mare, la filla, tothom. I aleshores, diguem-ne, tot aquest sistema se sustentava sobre aquestes relacions de dominació dels homes vers les dones. Aleshores, d'una banda, tenim aquest fet important per l'equitat de gènere, que és el fet que han estat i encara són molt majoritàriament les dones les que suplien aquests suports que l'Estat no hi posava. D'altra banda, les mateixes persones que necessitem aquests suports, ens veiem condemnats amb aquesta situació de dependència, i de fet, encara que qui ha vingut avui, qui us parla, és un home, però la foto més típica d'aquesta situació és molt femenina, perquè hi ha més dones que homes que estem en aquesta situació de necessitar suports per a la vida quotidiana, perquè les dones tenen una esperança de vida més gran que els homes i per tant passa més que les dones s'arriben a trobar en aquesta situació de necessitar suports als altres. Per tant, també aquí hi ha un biaix de gènere important en el fet que aquestes situacions de necessitar suport als altres majoritàriament també són homes. I després hi havia també un altre grup humà que es veia més en aquestes situacions i que patia de desigualtat o que pateix de desigualtat i que també és molt majoritàriament femení, que són les persones que feien aquesta assistència de manera professional, però moltes vegades dins de l'economia submergida, sense drets laborals, sense cap reconeixement, en fi, amb les pitjors condicions imaginables. Per tant, el panorama que teníem en aquest àmbit de la cura dels altres, quan necessiten suports per les activitats quotidianes, un panorama bastant difícil de desfer, perquè diguem-ne que aquestes situacions de dependència i de precarietat
s'encomana, no? I aleshores és difícil de canviar aquestes dinàmiques, molt difícil. No? A tot això, l'any 2006 es va aprovar la llei que es coneix com a llei de dependència, suposo que us heu sentit parlar alguna vegada, que amb el nom ja paga, està clar quin és el tema de la llei, la dependència. Fixeu-vos que quan parlem del sistema de salut, mai no parlem del sistema de malaltia i mort, parlem del sistema de salut. I quan parlem del sistema d'educació, doncs parlem d'educació, potser d'ensenyament, alguns, però en tot cas ningú parla d'analfabetisme o de cultura. És a dir que mentre hi ha coses que assumim plenament com un dret i el volem posar en valor des del començament, no? Començant pel nom, aquest altre àmbit encara no es visualitza com a dret, aquest dret a la vida independent, a la vida en comunitat, a l'autonomia personal, o sigui, podem trobar termes bastant més positius, que no en comptes de centrar-nos en l'objectiu, en el dret que volem garantir, i ens centrem des del començament amb el problema que volíem resoldre. No? Per tant, això també és significatiu, com ha anat tot plegat després. Aquesta llei en teoria ens hauria d'haver facilitat una sèrie de suports humans i tecnològics per poder resoldre aquestes situacions, és a dir, que les persones amb diversitat funcional, jo faig servir aquest terme en comptes de discapacitat perquè jo entenc que a les meves capacitats no els hi passa res. Dic que, no sé si heu vist la pel·li aquesta de l'Esrec, però hi ha una frase molt bona de l'Esrec que diu a mi no em passa res, és el món el que està mal fet. No? Jo tinc a vegades aquesta sensació de ser una mica obra en aquest sentit, no? que realment jo trobo que a mi no em passa res, perquè jo soc així i ja està, el que passa és que em trobo en un món que està bastant mal pensat i no acabem d'encaixar, no? Però jo crec que és problema del món. El cas és que, per això vaig servir diversitat funcional, perquè penso que aquesta situació té més a veure això, amb un aspecte de la diversitat que té a veure amb com funciona el cos i res més. En canvi el tema discapacitat sembla una manera de jutjar la gent que no té massa sentit, no? Sobre qui és capaç de fer què i com, depèn del medi social molt, no? Qualsevol de vosaltres, si el posem al mig de la selva, qualsevol mico és més capaç que ell, que no. Això de les capacitats no és una cosa que estigui dins de les persones, sinó que és el resultat de la interacció de la persona amb el seu medi. Bé, doncs us deia que aquesta llei de la dependència havia de proporcionar aquests suports, però a dia d'avui la realitat és que no ho fa. És a dir, el que ha passat és que allò que volíem canviar, aquelles situacions que volíem canviar, que dèiem abans de múltiples dependències, no? La dependència de les persones que tenen aquest suport, la dependència de les dones que es veien obligades a fer aquella assistència que no cobria l'administració, els poders públics, i la dependència de les persones que hi treballen per en unes condicions molt precàries. Això no ho hem aconseguit de canviar substancialment. De fet, el que hem fet és institucionalitzar el fet que les dones es quedin a casa fent aquestes coses. No? Hi ha una figura que es crea amb la nova llei, la figura del cuidador no professional. No? Una cosa una mica com estranya i no és gens inhabitual trobar situacions com que una senyora de 80 anys és la que està fent de cuidador no professional d'un senyor de 70 o coses d'aquest estil absolutament surrealistes i que evidentment són un símptoma de les coses que hi ha de fons que s'han de canviar. No? És a dir, és una llei que en comptes de transformar aquestes situacions de dependència el que està fent és facilitar-les una mica, no? Tenir 2 o 3 hores de servei d'ajut a domicili o tenir aquests 400 euros de mitjana d'aquesta pagueta que es diu el cuidador no professional, etc. No? I per tant, en comptes de canviar les situacions que volem canviar, el que fem és facilitar-les i per tant, en certa mesura, perpetuar-les també, no? Es fa com una mica més suportable. Després, la llei de serveis socials que es va aprovar a Catalunya i que havia d'incorporar aquestes eines de la llei estatal i desenvolupar-les i fer un sistema propi, doncs tampoc no va acabar de funcionar, en el sentit de tenir capacitat de transformació. No? La veritat és que no ens hem sortit amb això.
I per això penso que és un àmbit aquest que és d'especial importància per una formació política com a iniciativa, perquè aquest principi fonamental en el nostre diari, en la nostra acció, que és la igualtat entre les persones, que ser igual és tenir dret a ser diferent, i aquí ja dic, hi ha una confluència de situacions de desigualtat, de situacions de dominació dels uns sobre els altres, que és molt important que ens hi posem perquè si ho resolem, estem resolent al mateix temps això, situacions que estan entrelligades entre elles i que no ens en sortirem, diguem-ne, mirant només des d'una banda. Penso, per exemple, que se sonen aquests tipus de recursos que en diuen, per exemple, els respirs, que la família respira. Aquest tipus d'enfocament en què algú és la càrrega i els altres són els que suporten la càrrega. He conegut molta gent que a casa seva hi ha un servei d'aquest tipus i sempre es queixa. Si el que necessita respirar soc jo, em diuen. No és la visió que es té del tema. Per tant, és un tema aquest en què penso que com a força política és important que ho treballem i que ho treballem, diguem-ne, amb aquesta visió d'anar creant sinergies, d'anar creant complicitats entre el món feminista, el món del moviment de vida independent, el món sindical, de cara a drets laborals d'aquestes persones que fins ara tradicionalment estaven en l'economia submergida. És només el que volia explicar avui, una mica, fer una introducció, visualitzar, perquè és un gran problema, que és que això ni tan sols és visible, perquè la gent ni ho veu ni ho vol veure. I, per tant, aquests 10 minuts que teníem, que segurament no haurem passat, només fer aquesta pinzellada i després si tenim temps de parlar de tots els aspectes que vulguem. Molt bé. Algun cop heu considerat, vull dir, hi ha tot un corrent de gent que defensa el tema de l'existència d'una renda bàsica universal, incondicional, per totes les persones, pel fet de ser ciutadans. Sobre la renda bàsica de ciutadania, perquè em sembla un element central en moltes de les coses que s'han dit. Quan parlem de millorar els usos del temps, de repartir més la jornada laboral, el que estem parlant en el fons és que hem de trencar amb que el treball remunerat sigui una condició prèvia per a la ciutadania. És a dir, posem aquesta condició a la mesura que compleixes amb una jornada laboral remunerada i a més, tens accés a la plena ciutadania, a la plena participació, a poder desenvolupar-te com a persona, etc. I aleshores aquí és on un element com la renda bàsica és fonamental, per trencar amb aquesta dinàmica. I això, si ho hem treballat i tant que ho hem treballat. És a dir, el programa electoral, per exemple, hi és. Però la renda bàsica va més enllà de la pobresa zero, perquè és sobretot un element de llibertat personal i col·lectiva. Sí que està en el programa, i sí que, per exemple, la meva experiència és treballadors d'aquests moviments socials, del moviment de vida independent, de les persones perquè justament diguem-ne que són les persones que més directament, més brutalment, hem patit aquesta imposició de que la feina remunerada és una condició prèvia per ser ciutadà o ciutadà. Per tant, ho hem vingut treballant, hem estat connectats amb la gent de la renda, de la xarxa per la renda bàsica de ciutadania de més, i per mi és un tema central en tot això que estem parlant dels usos del temps, de repartició de les hores de treball i també amb el tema que jo comentava de la vida independent. Per mi el que és interessant de la proposta que fa Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, és una proposta diferent. Si en comptes de visualitzar aquestes residències on tanquem la gent, perquè no volem veure aquestes situacions, estarà millor allà, sí, però nosaltres no hi volem anar. Sempre pensem que quan hem de veure una situació d'aquesta, el problema és viure a casa nostra. Però hi haurà gent que estarà bé allà. Per tant, en comptes de fer una proposta de més residències, més centres de dia, més serveis de res domiciliari, això d'ajuda a domicili,
això és com casa meva, però no és casa meva, jo estic aquí avui gràcies a que no tinc un servei de res domiciliari, sinó que tinc assistència personal. Aquí veieu l'Aida, encara que està allà molt discretament, és una de les assistents personals, i és gràcies a aquest suport diferent que jo estic participant aquí avui amb vosaltres, no? És a dir, aquest acte de dones és important, la dona que es veu, que és l'Aida, perquè gràcies a aquest suport diferent, en comptes de fer un tipus de feina, diguem, de la que parlàvem abans, que potser abans estava fora del mercat laboral, en drets, en drets laboral i en cotització i demés, gràcies a això, ara ella té aquesta possibilitat laboral digna. I és molt important també la dona que no es veu. Si veieu l'Aida, i gràcies a que veieu l'Aida no veieu una altra dona, que és ma mare, que s'havia ocupat tota la vida de fer aquestes tasques de substitució, i la veieu gràcies a això. Però el que és important del programa és no estar només que no ens hem posat a dir més per l'experiència més d'això que una proposta diferent. El que hem de fer que és generar llibertat. Com? Primer fem que les persones que ens tenen aquest suport, les persones de funcional, tinguin opció de viure de manera independent, és a dir, puguin fer la seva vida sense haver de convertir la família en cuidadors, sense haver de ser tractats com a vaques, internats en institucions on no hi ha participació social, on no hi ha ciutadania, sinó mera supervivència. No? I aleshores hi ha una de les propostes, i aquesta sí que està entre les 30, que és que hem de fer un pla per acabar de veure això de ficar la gent en institucions, en comptes de veure com a part de la solució, que ens adonem que això és part del problema. Això és part del problema perquè aquesta no és la manera, no és una bona manera de viure, per ningú. Per tant, això no ha de ser part de la solució, sinó que és part del problema, per tant, busquem una alternativa diferent amb això, que és la vida independent, que la gent tingui els suports per poder viure a casa seva, amb el seu entorn, la seva comunitat. Això fa lliure a les persones que tenen aquest suport, de retruc fa lliure a les dones de l'entorn familiar que tradicionalment s'han vingut encarregat d'això i que la llei d'autonomia personal institucionalitzava aquesta figura. I a més també fem lliures i aportem dignitat als treballadors, majoritàriament treballadores, que s'hi dediquen a aquest àmbit d'atenció. Per això m'interessa més que el fer més, el fer diferent.